8 i 12, més qüestions que marca l'actualitat del territori, ara en l'àmbit econòmic, i és que amb l'arrencada del nou any la Diputació de Barcelona comença a desplegar també les seves mesures de suport econòmic i tècnic als ajuntaments. Avui la presidenta de la Corporació, Mercè Conesa, i el vicepresident, Dionís Guiteras, començaran una sèrie de reunions amb els responsables municipals per explicar-los el detall del nou pla xarxa de governs locals, un pla impulsat pel govern de la Diputació que formen Convergència i Esquerra i que va ser aprovat en ple el passat mes de novembre. El pla inclou suport econòmic a ajuntaments, entitats municipals descentralitzades i consells comarcals per garantir que puguin pagar els seus proveïdors i mantenir els serveis socials. Inclou el catàleg de serveis que la Diputació presta als ens locals i que enguany preveu una dotació de 58,6 milions d'euros, un 7,5% més del que s'hi van destinar l'any 2015. Avui tots els detalls els coneixeran directament els alcaldes del Vallès Oriental, que escoltaran aquesta tarda a Granollers les explicacions directes de la presidenta i del vicepresident de la Diputació. Dionís Guiteras, vicepresident de la Diputació, alcalde de Moià, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Per clarificar números i objectius, de quants diners estem parlant en aquest any 2016 quan parlem del pla xarxa de governs locals i, sobretot, a quines finalitats es destinen? Mireu, permeteu-me una coseta abans. És que heu dit que avui començaríem a Granollers i no, avui comencem a Manresa. A Manresa, la capital del Bages. Exacte, comencem amb el Bages, Moianès i Berguedà. Perfecte. És demà que anem a Granollers, si no recordo malament. Perfecte, doncs ho apuntem a l'agenda. Molt bé, fantàstic. Doncs bé, estem parlant de 1.176 milions d'euros per al nou període 2012-2015. D'aquests, 794 van per al pla de xarxa, les meses, inversions i serveis i activitats, i 382 assistència financera. Que a la pràctica, això, el detall dels ajuntaments, de quina manera els pot ajudar? Quins són els projectes del dia a dia dels consistoris o dels veïns que viuen en aquestes poblacions i que poden mirar de tirar endavant amb aquests diners? Mireu, de fet, jo com a usuari, no, fins ara que a l'Ajuntament de Moià, igual que els altres companyes i companys alcaldes i alcaldesses, utilitzem aquest ens supramunicipal, que és la Diputació, per poder fer serveis o inversions que no podríem amb els recursos que tenim migrats als ajuntaments. Per tant, totes aquelles qüestions que superen els nostres pressupostos municipals, des d'una xarxa de clavegueram, a arreglar el pavelló esportiu, a tenir un teatre en condicions, a tenir serveis socials, a la promoció econòmica, al desenvolupament de llocs de treball als municipis o als consells comarcals, és l'eina que tenim a l'abast. Els nostres pressupostos no tenim capacitat ni marge de maniobra per poder donar uns serveis que la ciutadania ens dona. És per això que aquest ens supramunicipal ens és tan útil. La supervivència, de fet, econòmica d'alguns ajuntaments podria passar per plans com aquests, pels diners que atorga la Diputació en vies com aquestes? Segur que sí. I no només allò, el cash per poder pagar factura, sinó per poder desenvolupar l'activitat econòmica, els serveis socials, l'activitat cultural dels nostres municipis, és imprescindible una eina com aquesta. Per fer agenda, senyor Guiteras, avui deia, passen pel Bages, per la comarca del Berguedà i pel Moianès, correcte? Ho fem tot a Manresa, els reunim tots allà i així és una manera també d'optimitzar temps i recursos, perquè tenim temps fins al 2 de febrer per presentar-ho tot. I demà van cap al Vallès? Demà anem cap al Vallès i anem cap al Maresme. Fem les dues comarques, Vallès Oriental i Maresme. Apuntat queda. Dionís Guiteras, moltíssimes gràcies, com sempre, per atendre la trucada de la xarxa i estarem pendents de en quins detalls es tradueix aquest pla de la Diputació. Moltíssimes gràcies, que vagi bé. A vosaltres, gràcies, adéu-siau. Adéu, bon dia. Doncs encara vinculat estrictament a l'actualitat política, números...